Els bombers de Terrassa van efectuar l'any passat 1.989 sortides, comptant-hi també els serveis de col·laboració a altres poblacions veïnes. És una xifra molt similar a la d'altres anys i també molt semblant pel que fa a la tipologia de serveis. Les actuacions més habituals són les corresponents a apagar algun incendi urbà. En total van ser 576, seguides de les tasques de salvaments, assistència tècnica, incendi, vegetació i mobilitat. Tot plegat va sumar gairebé 2.000 actuacions, una xifra lleugerament inferior a la del 2012. El motiu és l'absència de períodes meteorològics extrems. Hi ha hagut una petita davallada, però bueno, estem parlant d'un 7% respecte a l'any passat, per exemple. Però bueno, també es poden donar situacions que provoquin aquests fets puntuals, no? En un any determinat, per exemple, l'absència de pluges intensives o de ventades. Aquest any passat, el 2013, no va haver cap episodi d'aquest tipus. Aleshores, també pot ser un factor que determini el que hagi minvat el nombre de sortides. A Terrassa, en el parc de Terrassa, l'activitat més important, o el bloc de sortides més important, és el que fa referència a focs urbans. Un foc urbà podem tenir des d'un foc d'habitatge, un foc d'indústria, o un vehicle, o un contenidor. No estan, diguéssim, desglosats per events, sinó que estan tots en bloc. El foc urbà són, diguéssim, el bloc més important. Actualment, el parc de bombers de Terrassa compta amb 40 professionals, és a dir, 10 per cada un dels 4 torns que hi ha. Això és un bomber menys dels 11 que es recomana per assegurar el mínim de 7 bombers per torn. Per aquest 2014 tampoc hi ha previst la construcció de l'esperat nou parc de bombers de Terrassa. L'actual és del 1986. La cadena Viena ha adquirit l'antic edifici del diari de Terrassa. L'empresa de restauració ha arribat a un acord amb el BBVA, actual propietari de l'immoble, per tancar l'operació. Així ho han confirmat a Canal Terrassa Vallès els responsables de la companyia. L'àrea d'expansió de Viena està l'encarregada de portar les negociacions amb l'entitat financera. D'aquesta forma, l'emblemàtic edifici del carrer Vinyals, obra de l'arquitecte Jan Baca, passa a mans d'aquesta cadena de restauració. Els seus responsables tenen previst destinar aquest nou espai a ampliar les oficines de l'empresa. Actualment, Viena té la seva seu al polígon industrial de Can Roqueta, Sabadell, uns locals que s'han quedat petits i que s'havien d'ampliar. Des de l'empresa han volgut deixar clar que no es tracta d'un trasllat, sinó d'una ampliació, i que les oficines centrals continuaran a la seva seu de Sabadell. Durant els propers mesos, Viena estudiarà les possibilitats que ofereix l'edifici per determinar i valorar els usos concrets que acollirà aquest nou espai de la companyia. De moment, però, no s'ha volgut posar cap data per fer efectiu el trasllat. El passat 10 de març, el diari de Terrassa va deixar l'edifici que ocupava des de l'any 2002 per ubicar-se en un nou espai al carrer Vallhonrat. Entre aquestes imatges i aquestes, han passat 19 dies. El projecte d'esponjament de Can Anglada entra en una nova fase. Fins ara s'havien realitzat feines internes als habitatges, però des d'aquest dilluns a la tarda s'han començat les tasques d'enderroc de la façana del primer dels edificis afectats, el 255 bis del carrer Sant Damià, al bloc 9. Una retroexcavadora de 70 tones i amb un braç de demolició de 28 metres tira a terra grans elements. Les runes es remullen per evitar al màxim la pols. Una altra grua de 30 tones manté una pantalla de protecció per esmorteir el soroll i evitar la caiguda de restes als edificis propers. Es calcula que dimecres s'haurà enderrocat tot l'edifici. Es retirarà totes les runes que es provoquen i això, doncs, en principi, són unes 8 setmanes d'enderroc d'aquest bloc. El terreny alliberat acollirà zones verdes i espais públics. Entre setembre i octubre es començarà a enderrocar el segon bloc i a principis del proper any el tercer. Es preveu que finalitzi la primera fase del projecte durant el 2015. La remodelació urbanística sencera contempla tirar a terra 9 edificis, amb un total de 184 habitatges i 22 locals comercials. La intervenció està pressupostada en 6 milions d'euros que aporten a parts iguals la Generalitat i l'Ajuntament.
ja porten 15 dies ocupant aquesta cèntrica oficina del BBVA Sabadell. D'aquesta manera, pressionen el banc per evitar el desnonament a 10 avaladors hipotecaris. El cas és que, segons la plataforma d'afectats per la hipoteca, aquests avaladors van signar com a copropietaris, encara que aquests ho desconeguessin i no en fossin informats. Ara han de respondre dels impagaments. Los avales no eran tal, sino que resulta que los metieron dentro de la escritura como copropietarios, ¿vale? A la hora de firmar y tal. Lo que son los notarios y tal no informaron bien, no informó bien la banca, no informó bien nadie a la hora de respetar lo que estaban firmando. En aquestes dues setmanes, unes 25 persones han estat per torns fent guàrdia a l'interior de l'oficina. Aquest dimarts, però, han tancat les portes i ja no es permet l'entrada a ningú excepte els treballadors. Això sí, deixen sortir. Des de la plataforma d'afectats per la hipoteca, insisteixen que en aquestes dues setmanes han mantingut dues reunions amb els responsables del BBVA, però que aquests no han volgut negociar per desvincular els avalistes dels deutes hipotecaris. Nosotros esperaremos aquí a ver si nos dan alguna solución. Espero que se sienten a negociar, que den alguna respuesta ya, porque así no vamos a estar. Nosotros no queremos realmente estar aquí. No es una cosa que nos guste, pero nosotros no nos vamos a ir si no tenemos ninguna respuesta del BBVA, y por lo menos alguna solución, que no sean palabras vacías, ni que sean soluciones inválidas, ni que sean las cosas que han estado haciendo hasta ahora, que ha sido pasar la pelota. Des de la porta de l'oficina es convida els conductors a tocar el clàxon en suport a les famílies afectades. D'aquesta manera, molts conductors s'apunten a la crida. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha obert un any més la convocatòria dels Premis Cambra 2014 a totes les empreses presents en algun dels 12 municipis de la demarcació de Terrassa. En l'edició d'enguany s'estrena el nou eslògan Empreses en marxa. El termini perquè les empreses de la demarcació presentin les seves candidatures és fins al 25 d'abril. Després, un jurat multidisciplinari format per persones de prestigi vinculades al món institucional, polític, empresarial i periodístic valorarà i votarà les candidatures per procedir a l'elecció dels guanyadors. Les empreses es poden presentar en 5 categories diferents: internacionalització, responsabilitat social corporativa, impuls de la innovació, la recerca i el desenvolupament, gestió del talent, formació i coneixement i millor iniciativa comercial i de serveis. Entre les novetats d'aquesta edició destaca la incorporació de la nomenclatura gestió del talent a la categoria de formació i coneixement. Això vol posar en valor aquesta qualitat com a element estratègic en l'estratègia global de l'empresa. També la categoria de responsabilitat social corporativa s'orienta especialment en aquesta edició a posar en valor les empreses que desenvolupen polítiques o accions encaminades a la responsabilitat social en l'àmbit de l'eficiència energètica. Per últim, s'ha ampliat la categoria del Premi Cambra a millor iniciativa comercial i de serveis a tot el col·lectiu empresarial, tant del sector de comerç i serveis com l'industrial. Tots els interessats poden consultar les bases de participació al portal web dels Premis Cambra i enviar les seves candidatures al correu electrònic de la Cambra. El Centre Cívic Avalí Estranger ha estat el punt de reunió per difondre entre els ciutadans del districte 5è el procés de renovació del reglament de participació ciutadana. Aquest és el tercer dels 6 districtes de la ciutat que acull els consellers de l'organisme, caps de comissions sectorials, presidents d'associacions i entitats veïnals i ciutadans a títol individual en una primera sessió en la qual ja s'han aportat les primeres idees. Aquestes sessions es divideixen en dues parts. Una primera, que es presenta les novetats més importants d'aquest esborrany de reglament de participació ciutadana. I una segona part, que és més dinàmica, que la gent treballa en grup, en la que diguem-ne, les entitats i les persones a títol individual poden fer aportacions. La gent el que vol és participar i decidir sobre la política local i doncs estem recollint les aportacions i després hi haurà tot una altra segona volta i tot un procés d'estudi tècnic polític per recollir aquelles aportacions que calgui. L'esborrany contempla novetats com poder participar a partir dels 16 anys o obrir més els consells de districte a la participació individual. Aquest procés va arrencar mitjans de febrer amb la presentació d'un nou esbós de reglament amb l'objectiu de facilitar i millorar la relació entre ciutadans i l'administració local. Des de fa dies es poden fer aportacions al bloc de l'Ajuntament a internet, unes propostes que després seran motiu de debat i reflexió en les sessions de cada districte. Per aquest dimarts la reunió veïnal es farà al districte 3 i dijous al districte 2.
Un centenar d'alumnes de tercer fins a sisè de primària de l'Escola Salvador Vinyals de Vilardell participen d'un programa per millorar el civisme al barri. L'Ajuntament, amb el suport del Centre d'Ensenyament i l'Associació de Veïns, impulsa una sèrie d'actuacions encaminades a erradicar les actituds incíviques i millorar la convivència i el respecte per l'entorn. Aquest dimarts s'ha fet una xerrada molt participativa amb els alumnes de l'escola del barri. A la conferència s'han contraposat aquelles situacions que atempten contra la convivència amb aquelles altres que milloren el civisme en l'espai públic. Niños son niños, pero hay cosas que a lo mejor hacen que a lo mejor no son conscientes de hacerlo, pero bueno, nosotros estamos intentando de que lo hagan lo mejor posible y que el barrio se mantenga limpio y que respeten todo lo que tenemos, que nos cuesta el dinero a todos los ciudadanos. Des de l'escola, com ho podem intervenir en el barri, doncs per millorar la relació entre veïns, per millorar tot l'espai públic i l'estètica del propi barri, i la relació és molt positiva. Jo crec que aquesta interacció escola, ajuntament i veïns, al final el que fa és establir un marc de convivència millor que jo crec que el que tenim. Nosaltres no hem vingut a parlar aquí d'inseguretat, hem vingut a parlar de civisme, de respecte a les altres persones, de respecte a la gent gran i de respecte al medi, al medi ambient i al barri. Els mateixos alumnes ja han participat en d'altres actuacions per millorar el civisme, com en la neteja del barri, en reunions amb les comunitats de veïns o en una sèrie de dibuixos que aviat es penjaran pels carrers de Vilardell. Quatre noves escoles de Terrassa ja compten amb el distintiu d'Escola Verda que atorga el Departament d'Ensenyament. Són Santa Teresa de Jesús, Delta, El Cingle i Mare de Déu del Carme. D'aquesta manera es reconeix la tasca que realitzen en aquests centres per fomentar el respecte del medi ambient i com ho apliquen en la vida quotidiana de les escoles. En el cas de l'Escola Mare de Déu del Carme hi ha hagut una formació específica per als professors i s'han creat comissions de treball per tal d'aconseguir aquest distintiu. A més, el centre ha impulsat actuacions entre els seus alumnes, com els treballs manuals amb material reciclat a primària, la creació d'una agenda verda secundària i el foment d'hàbits saludables en l'alimentació. I darrere aquests documents, sobretot, hi ha vida, vida quotidiana, diària, des de la distribució del reciclatge, no? De com s'està recollint, o la recollida selectiva del reciclatge als patis, a la nostra cuina, al menjador, fins a un ús més sostenible del que són les instal·lacions o també la conscienciació del tema energètic. O sigui, totes aquestes coses estan incorporades dintre d'aquest pla. O la supressió de paper a través de la... Tenim una plataforma de comunicació amb les famílies, de treball amb el professorat, i això ha produït una reducció en el cost de l'ús del paper. A més, l'Escola Mare de Déu del Carme porta a terme dos treballs de recerca de batxillerat relacionats amb el medi ambient. Un d'ells, amb el suport de l'OPC, investiga com conrear amb aigua de mar. L'altre, que es presentarà en un congrés internacional a Singapur, analitza com es contaminen diversos tipus d'aqüífers reproduint-ho al laboratori. Aquests robots encistellen i recuperen pilotes. Poden jugar una mena de partit de bàsquet per a màquines. Han estat construïts i programats per 14 alumnes de segon de batxillerat de l'Escola Badruna Vall, dividits en dos grups. Des del desembre es preparen per participar en una competició de robòtica que va arribar a Espanya provinent dels Estats Units ara fa 2 anys. S'anomena Vex Robotics Competition perquè els robots han de fabricar-se únicament amb les peces d'aquesta firma. Sota la supervisió de 2 professors, Michael Blanco, d'informàtica, i Esther Rodríguez, de tecnologia, fins i tot han construït un terreny de joc per practicar. Tenen un temps, diguéssim, autònom, en el que el robot va sol i amb sensors va verificant on està la pilota, què fan la pilota, la gensa, l'agafa, la fica, i un altre que, programant, evidentment en llenguatge C, s'agafa un mando i amb el mando hi ha un pilot que va dirigint. Es tracta de ficar unes boles en uns tubos i d'anar-les canviant de camp. Cada part del camp té una puntuació diferent
i si som capaços de portar més boles al camp que més puntuacions doni, doncs guanyarem. Les moltes hores de dedicació han donat els seus fruits. Al febrer, amb uns prototips diferents, van presentar-se a la final catalana i van quedar segons i quarts i també van guanyar un premi pel treball en equip. Aquest dissabte se celebra la final nacional al World Trade Center. Es calcula que participaran una quinzena d'equips provenents de tot l'estat espanyol en la categoria de secundària. Qui guanyi passarà a la final mundial, que se celebrarà a Califòrnia. La secció de natació del Club Natació Terrassa podria perdre les seves dues grans figures a final de temporada. Albert Puig i Carla Campo han rebut ofertes d'universitats dels Estats Units per compaginar els seus estudis amb la pràctica de la natació, segons han comunicat a Canal Terrassa Vallès. Puig, flamant guanyador de la nit de l'esportista, té una oferta de la Virginia Teach. A principis de maig, el nedador del Club Natació Terrassa, que la setmana vinent complirà 20 anys, haurà de passar una prova d'accés per accedir a aquesta universitat. D'aconseguir-ho, l'agarenc estudiaria Ciències de l'Esport i competiria en una lliga on es troba l'elit de la natació mundial. Per la seva banda, Campo, que ha acabat la carrera en màrqueting i relacions públiques, vol cursar un màster en direcció de comunicació. La nedadora barcelonina, però, té diferents propostes, entre elles les universitats de Harvard, Columbia i Kingsburg. Campo, de 22 anys, també farà a finals de maig la prova d'accés per ser admesa en algun d'aquests centres i competir en la Lliga Americana. Sens dubte, un salt qualitatiu en la carrera professional de tots dos nedadors, que paral·lelament ja estan immersos en la preparació per al Campionat d'Espanya del mes vinent, una cita on buscaran el bitllet per al proper Campionat d'Europa. La Joventut Esportiva Terrassa continua en pas ferm a la fase de permanència de la Copa Catalunya Femenina. L'equip que dirigeix Pere Sancerni va guanyar diumenge al Banyoles per 57-50 i torna a agafar el lideratge del seu grup en solitari després de la derrota del Draft Gramenet a Mataró. Les agarenques han fet un partit molt seriós en defensa, ja que l'equip gironí tan sols ha aconseguit 20 punts en la primera meitat pels 31 de la JET. L'encert en el tir exterior de les terrassenques va ser clau per agafar un coixí de 10 punts que van saber administrar fins al final del partit. A la primera catalana, victòries també per als dos equips agarencs. El Club Natació Terrassa no va desaprofitar el seu segon partit seguit a casa i es va imposar per 52-43 al Messer Tarragona, un equip que lluita per l'ascens, sumant així el seu cinquè triomf consecutiu. El conjunt de Jordi Associats està demostrant que ha anat de menys a més en la competició i un gran treball en defensa va ser decisiu en la victòria final. El Natació puja fins a la novena posició i s'allunya una mica més dels llocs de promoció de descens. La JET B, per la seva banda, va aconseguir una meritòria victòria a la pista del Prat per 50-60. L'equip de Jordi Segura, 14è a la classificació, dona un pas molt important per evitar les places de descens directe.